Roberto, que se'n va a mig camp a recollir la pilota i a tractar d'organitzar el joc atacant del València, i atenció que ha pres la pilota Schuster. Atenció en el remat de Schuster, gol. Extraordinari el gol de Schuster. Extraordinari el gol de Schuster. Minut 17 de la primera part. Ha perdut la pilota en el mig camp el jugador Roberto. Ha recollit la pilota Schuster, ha avançat uns quants metres i ha pogut fer aquest gol tan bonic que hem vist. Un gol del Futbol Club Barcelona amb un no-res després del 1-0, resultat de 1-2 favorable al Barça. Primer ha marcat Archibald, acaba de fer-ho Ben Schuster, també pel club blaugrana.